cobrir la pista, remodelar el paviment i crear talussos verds perimetrals. Aquestes són les accions que es tenen previstes dur a terme a la pista poliesportiva del Parc Pompeu Fabra. L'Ajuntament de Cardedeu destinarà 500-200.000 euros. Un 98,61% de la inversió es finançarà amb diners de la Diputació i l'altre 1,39% restant amb els de l'Ajuntament. El fet de cobrir-lo perquè allà es pugui seguir fent esport o activitats culturals, ja siguin doncs, programades o de manera espontània o puntual, en qualsevol època de l'any i no està doncs, depenent de si ha de ploure o no. Per mantenir una alçada adequada per a la pràctica esportiva i per a altres activitats culturals i de lleure, mantenint l'altura màxima permesa pel POUM, s'enfonsarà al nivell de la pista i es posaran uns talussos que faran de grades. D'aquesta manera també es reduirà l'impacte visual al parc. Pensem que si està cobert es farà servir per moltes més coses i bueno, una altra possibilitat hagués pogut ser plantejar-nos la cobrida, el que és la pista descoberta que hi ha al recinte del Patronat d'Esports, però aquí pensem que es dona més joc al tema doncs, cultural, que es pot quedar obert més altre tipus d'actes que no siguin estrictament esportius, i per una altra banda també pensem doncs, que si volem anar cap a un tercer pavelló aviat, doncs, això d'alguna manera ja descongestionarà l'overbooking que tenim actualment. Amb aquesta reforma de la pista es pretén millorar les condicions per a realitzar activitats de tot tipus al Parc Pompeu Fabra.